començant per fer front a les enormes desigualtats socials que són el que realment clivellen, divideixen, fracturen la societat catalana i que hem de ser capaços d'abordar, hem de ser capaços de reduir, hem de ser capaços de donar-hi la volta en aquesta societat amb desigualtats cada vegada més profundes. I la primera baula d'aquesta cadena, d'aquesta aliança per doncs, vèncer aquestes desigualtats són els ajuntaments. En ser l'administració més propera a la ciutadania a la que primer recorre per buscar una solució. I per tant, des del govern estem al vostre costat i volem ser-hi encara més. El nostre objectiu és també, com el vostre, fer més fàcil i més feliç la vida de la ciutadania d'arreu de Catalunya, fent-ho creant noves oportunitats i fent-les arribar arreu, governant per la Catalunya sencera. I en aquest sentit, doncs el compromís del govern amb el municipalisme s'expressa també, per exemple, amb el projecte de llei de pressupostos per l'any 2022 que s'està començant a debatre al Parlament i que aquesta setmana l'equip d'administració local amb la consellera de presidència al capdavant van poder-ho explicar, 227 milions destinats doncs, a l'àmbit local directament des del Departament de Presidència, però molts altres recursos que arreu de les seccions pressupostàries s'implementaran en col·laboració amb tots i totes vosaltres.